Bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquesta primera sessió del cicle Desconfinats, una mirada al món que vindrà. Us agraïm que formeu part, que vingueu a participar d'aquesta sessió i és una sessió que organitzem des del campus extens de la Universitat Rovira i Virgili i la Unitat de Comunicació de la Ciència amb l'objectiu de poder conversar amb investigadores i investigadors de la universitat sobre els enigmes, les incògnites que planteja el pas d'aquesta pandèmia que estem vivint de cara a un futur. I no podíem començar d'una altra manera que parlant del que ens ha portat fins aquí, que és la Covid-19, que ha provocat una emergència sanitària sense precedents i per això hem volgut convidar avui en aquesta primera sessió el Toni Castro. Ell és degà de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de Reus i, a més, és director del Servei de Medicina Interna de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus i durant aquests mesos ha estat en la primera línia de la gestió de la malaltia del coronavirus. Per tant, sap molt bé del que parla i t'agraïm, Antoni, hola, que ens atenguis avui perquè sabem que de temps lliure no te'n falta gaire. Bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me i per posar-me a prop a la primera edició d'aquesta sèrie de converses que tindrem. Molt bé. Gràcies a tu. Abans, si em permets, però, abans d'entrar en matèria, un parell de qüestions purament tècniques per millorar el funcionament de la sessió. Us demanem, sisplau, que silencieu els vostres micròfons i les vostres càmeres. Tu, Antoni, no. Tu, Antoni, mantén-la posada perquè així et veurem bé i així podrem sentir més claredat al ponent. Des d'aquest mateix moment, si voleu, podeu anar traslladant les preguntes que tingueu a través del xat d'aquesta plataforma i les anirem formulant a l'Antoni a mesura que les anem rebent. Dit això, ara ja podem entrar en matèria i, Antoni, si et sembla, per obrir el torn de preguntes i en coherència amb el títol que li hem posat en aquesta sessió, en els darrers mesos us heu enfrontat a una malaltia completament nova i desconeguda i això us ha anat fent aprendre molt sobre la marxa de què es tracta el virus, com actua, com afecta les persones i amb canvis constants. Heu tingut protocols diferents pràcticament cada dia i en un context de crisi i de pressió molt forts. A dia d'avui, amb tot el que heu passat fins ara, què en sabem de la Covid-19? Doncs sí, Cristina, ha estat una experiència única. No ens havia passat mai que haguéssim d'aprendre tan ràpidament sobre una malaltia nova. Mai hem après tantes coses en tan poc temps. I hem après moltíssimes coses. El títol és com afrontarem el món que ens vindrà i probablement tot el que hem après aquestes poques setmanes, perquè realment no ha estat tan llarg que això, ens ha de servir per moltes coses, per dissenyar millor el futur. El més important, el que hem après més clar, és que ens hem adonat lo vulnerables que som. Això és la cosa més important que hem après. Sabem moltes coses des del punt de vista sanitari sobre la malaltia, però també hi ha moltes coses que encara no sabem. I això en els metges ja estem acostumats una mica a la incertesa i esperar i donar temps perquè el temps ens ajuda a aprendre cada vegada més i a fer les coses d'una manera diferent. Per tant, sí, hem après moltíssim. I cada dia que passava els protocols eren diferents i cada dia ens havíem de reorganitzar i encara ara estem fent canvis per millorar la nostra capacitat de resposta. En quina situació us trobeu ara? A l'hospital em sembla que les coses estan més tranquil·les. Pots descriure una mica quina és la situació actual? Bé, ara estem en una fase molt més dolça que la que teníem fa unes setmanes. El brot epidèmic, com ho sap tothom, això, es pot anar seguint amb la premsa, ha fet ja el seu pic màxim i la corba epidèmica ha anat disminuint i ara estem en una situació molt propera a la normalitat, pràcticament. És a dir, queden encara pacients amb la Covid-19, però diríem que en queden molt pocs i el que estem observant és que no n'arriben. És a dir, n'arriben molt pocs dies. Fa molt pocs dies que ens està passant això, però tot i que sabem que existeix encara el virus i que hi ha
i que la malaltia, però també entre nosaltres, ja no està el sistema tensionat com estava fa unes setmanes. Realment ha canviat molt el panorama. Ara portem a la demarcació de Tarragona amb una fase 1 de desescalada. Com afronteu aquesta novetat respecte a les setmanes anteriors? S'està veient molta gent pel carrer, un canvi realment molt diferent al respecte al que teníem setmanes anteriors. Això s'està notant a l'hospital? Com el viviu, els sanitaris? Bé, no notem nosaltres que hi hagi el que hem notat nosaltres a l'hospital és que hi ha un increment de l'afluència de pacients amb la seva patologia habitual. L'hospital aquests malalts havien desaparegut. És a dir, era tot monogràfic de Covid-19. A poc han anat tornant els pacients a urgències i estan apareixent les malalties que són habituals entre nosaltres. El tema de la desescalada no sembla que de moment nosaltres no hem notat res. Més aviat al contrari, també estem començant a desescalar el confinament dels nostres malalts, perquè tots els malalts que tenim ingressats a l'hospital estaven també sense possibilitat de rebre visites i això també ho estem modificant i ara ja estem dissenyant la tornada a la normalitat. Llavors, aquesta nova fase de desescalada en la que hem entrat, de desconfinament, de moment a l'hospital no estem notant res que no sigui el normal. Ens fa por perquè hem treballat molt, hem aconseguit moltes coses, hem dut a terme mesures molt agressives, unes coses inusuals que no ens podíem arribar a imaginar mai i ara no es pot posar en perill tot el que hem aconseguit amb una desescalada descontrolada i que la gent ha de ser molt conscient que el problema no ens l'hem tret de sobre, sinó que encara hi és i que ara més que mai és molt important la responsabilitat de cadascú en particular de seguir les instruccions de les nostres autoritats sanitàries i de mantenir el distanciament social, el rentat de mans, l'ús de les mascaretes. Ara és molt important fer això. Això serà un abans i un després d'aquesta malaltia, no? Aquestes noves mesures de protecció que comentaves ara, Toni, i que segurament haurem d'adoptar com un hàbit més en el nostre dia a dia durant molt de temps, no? Això serà així durant quant de temps calculant? Potser per sempre. Clar, pensa que no estàvem acostumats amb això. El que ha passat és un brot epidèmic molt important que ha aturat el funcionament de tot el planeta. Una vegada més estem en allò que la realitat supera la ficció. És increïble el que ha arribat a provocar aquest coronavirus que s'inicia a la Xina. I ens hem adonat que realment vivim en un món globalitzat on és molt fàcil el desplaçament d'un lloc del territori a un altre i que, per tant, és molt fàcil, juntament amb el nostre desplaçament, que les malalties infeccioses puguin anar d'un lloc a l'altre amb molta facilitat. Si això és important a escala global, imagina't el que representa a escala particular, en un territori petit, com pot ser una ciutat, una comunitat de veïns, un poble. Per tant, hem de ser molt conscients que això ha estat una experiència vital que ha de servir per canviar molts hàbits, perquè el que és evident és que aquesta Covid-19 l'arribarem a controlar segur, perquè a la història s'ha demostrat que els brots epidèmics els acabem controlant, però si no és aquest, serà un altre més endavant. I, per tant, tot el que hem après amb aquesta experiència ha de servir per poder afrontar millor les properes experiències que es puguin venir. I probablement hem de fer molts canvis importants en diferents aspectes de la nostra societat. Comencem a tenir algunes preguntes d'algunes persones que s'han incorporat a la sessió. Pels que no s'han incorporat una mica més tard, recordem que tenim el xat a disposició de tots aquells que vulgueu fer-li alguna pregunta al doctor Castro. Jo li aniré traspassant amb ell. El Genís ens fa una pregunta. Ell
diu que hi ha moltes informacions sobre la relació entre l'estat immunològic dels pacients i el pronòstic de la malaltia, que tenir un sistema immunològic robust pot ser útil en una primera fase de la malaltia, però contraproduent en fases més avançades, pregunta, en pacients immunodeprimits farmacològicament per malalties autoimmunes o d'altres tipus, la gravetat del virus, pregunta si és major o és menor. Sí, respecte a la creació d'anticossos, aquesta notícia ha sortit ara perquè ens hem adonat que la taxa d'immunitat que tenim a dia d'avui és molt baixa. I això fa pensar que probablement estem molt exposats encara en aquest virus perquè precisament la taxa és baixíssima, al voltant d'un 5% de la població ha fabricat anticossos i el nostre territori encara és molt més baix. Això és una cosa coneguda. I, esclar, si no passem la malaltia, no fabricarem anticossos. De fet, una bona forma de vacunar-se, i aquí hi ha hagut aquesta polèmica perquè alguns governants adoptaven aquesta posició que la millor manera era preparar-nos, era vacunar-nos de forma natural, passant la malaltia. Bé, això pot ser molt útil quan la malaltia no et mata, però una malaltia tan agressiva com aquesta, les mesures de contenció eren molt importants perquè ha estat l'única mesura eficaç per contenir això. La contrapartida és que la població efectivament no està massa immunitzada. Bé, probablement aquest tema l'haurem d'afrontar quan comencin a arribar les vacunes, que és la forma que tenim més eficaç per lluitar contra la majoria de les malalties infeccioses. Tinguem vacunes i que és una fórmula bastant natural que tenim els humans d'afrontar el nostre futur. Nosaltres aprenem continuarem moltes coses, aprenem a les escoles, aprenem com hem de fer les coses per fer-les millor, fem canvis a la nostra conducta per poder reaccionar de la millor manera possible a les coses que ens venen pel davant. El nostre sistema immunitari fa exactament el mateix, també aprèn. I una bona manera és vacunant-lo. Si tu el vacunes, el prepares, i és una manera de facilitar que si torna a aparèixer aquella infecció puguis vèncer sense tantes dificultats. Per tant, el tema de la vacunació serà molt important quan ens arribi. Caldrà comprovar si la vacuna és eficaç, perquè tampoc és tan fàcil. Tenim infeccions que encara ara no tenen vacuna i són infeccions víriques, com la sida. Tenim d'altres en què la vacuna ha sigut molt eficaç, per exemple, va passar amb la verola, etc. Per tant, això és una mica un misteri de què és el que passarà. Ens ho imaginem, que serà un element molt positiu, que ens ajudarà a lluitar contra aquesta malaltia, però caldrà veure-ho quan ens arribi. Respecte a la immunosupressió, els malalts que tenen malalties de base, evidentment, aquests malalts estan més exposats perquè la seva capacitat de resposta no és la mateixa que la d'una persona que té una immunitat indemne i que no té cap dificultat. I, per tant, aquesta gent s'han de protegir més i han de ser més precabuts i anar més en compte que la resta de la població. Però cal dir que aquest brot de Covid-19 ha tingut un efecte important i amb molta gravetat sobre gent que, en principi, tenien el seu sistema immunitari bo. I, per tant, això també, a nivell mèdic, a nivell hospitalari, ens ha espantat bastant, perquè l'agressivitat que tenia, en aquests casos que anaven malament, era molt alta. Ara esmentaves el tema de la vacuna, que entenc que és la pregunta del milió, quan arribarà la vacuna. És complicat de saber perquè no és un procés fàcil. Mentre la vacuna no arriba, hi ha tractaments, hi ha antivirals que esteu utilitzant de referència per abordar la malaltia, alguns que s'hagi comprovat que funcionen? Sí, bé, els tractaments que fem servir són tractaments que hem utilitzat d'alguna manera, nosaltres en diem d'ús compassiu. És a dir, la seva indicació per a aquesta malaltia no estava aprovada. És a dir, és una malaltia nova
i que, per tant, hem tingut que utilitzar tractaments que d'alguna manera nosaltres sabíem que per les seves característiques i pel que coneixíem de com funciona la malaltia ens podien ser útils. Eren tractaments que havien funcionat amb la primera SARS, que a nivell de proves amb animals havien demostrat que tenien una eficàcia antiviral, tant amb els coronavirus. Per tant, els protocols inicials han fet servir aquests tractaments. Però la realitat és que no hi ha assajos clínics. Normalment, quan nosaltres fem tractaments per les diferents malalties, sembla que hi ha gent amb el micròfon obert, és molt molest. Demanem, sisplau, que tots intenteu silenciar el micròfon i la càmera perquè està havent interferències. Sembla que ara hi ha una mica més de silenci. Disculpa, Toni, continuo. Doncs és això, els tractaments que nosaltres posem són aquells tractaments que han demostrat eficàcia amb una malaltia determinada i per això ho fem després d'analitzar els assajos clínics. Fer un assaig clínic és un procés molt llarg, però ens dona molt rigorós i ens dona molta evidència sobre l'eficàcia o no dels diferents tractaments a les malalties. Això no s'ha pogut fer amb aquesta malaltia, s'estan fent ara, estan en marxa, però no tenim els resultats. Per tant, ara estem aplicant aquests tractaments que tot fa pensar que són els millors tractaments que podem aplicar. En cada moment estem prenent les decisions, les millors decisions que es poden prendre en funció del coneixement que tenim en aquell moment. Però els moments canvien i demà farem coses que seran diferents a les que fèiem avui i avui estem fent coses diferents a les que fèiem ahir. Per què? Perquè el coneixement va canviant. I això amb les malalties infeccioses, amb qualsevol malaltia, és una realitat que els investigadors i els metges no som molt conscients. Per tant, és possible que d'aquí un temps l'experiència que ens donarà els assajos clínics i l'anàlisi de les coses que hem fet segurament farà que els tractaments que farem en un futur seran molt més eficaços, estaran molt més alineats a la malaltia que els que estem fent servir ara. També hi ha un altre element que és important i que posa dificultat a l'hora de lluitar amb els diferents virus. La història ens demostra que cada virus és diferent, fins i tot virus de la mateixa família. Quan nosaltres veiem el que ha passat amb els coronavirus, penseu que nosaltres cada hivern tenim infeccions per coronavirus. Està entre nosaltres. El 10% de les infeccions habituals dels hiverns estan provocats per coronavirus que ens afecten molt poc, amb les infeccions respiratòries més banals. Un altre coronavirus, com va ser el primer del 2002, va tenir un efecte completament diferent, amb una mortalitat del 9%, del 10% pràcticament, i va matar 800 persones a la Xina. Va tenir el seu comportament i allí es va quedar i va desaparèixer. Després, el 2012, en vam tenir un altre, també coronavirus, el de l'Orient Mitjà, que va provocar una mortalitat molt superior. El seu comportament va ser molt diferent. I aquest és de la mateixa família i també té un comportament molt diferent. Això són les coses que aprenem. És molt difícil extrapolar i fer pronòstics sobre la base del que hem viscut en altres situacions, perquè no sempre es repetirà de la mateixa manera. Per exemple, amb la grip, cada onada epidèmica de les diferents pandèmies de la grip ha tingut un comportament diferent, amb mortalitats diferents. Però bé, això ho sabem, i això fa que ens podem preparar per afrontar millor les futures onades o els futurs brots de fins i tot altres malalties que no siguin el coronavirus. El Xavier ens fa una pregunta, Toni. Diu, veus una millor preparació del sistema sanitari en cas d'un rebrot o d'un nou pic? Amb aquest tipus d'escenaris es pensa i treballa pensant en la tardor? Suposo que us esteu preparant pel que pugui venir, no? És una altra de les coses que hem après. Què hem après? Hem après que tenim un professional sanitari extraordinari, molt compromès amb la seva missió. Això, quan diem que, quan es parla d'heroïcitat, jo no sé com definir quin és el millor adjectiu que podem posar a la reacció que ha fet el personal sanitari, però
el que més se m'ocorre és que és emotiu, no? A mi m'ha emocionat veure com ha reaccionat el professional sanitari, no? Des de les infermeres, els metges, les auxiliars d'enfermeria, els camillers, el personal de neteja, tot l'hospital, tothom s'ha posat a treballar amb un objectiu comú, sense preguntar massa què, i intentant fer millor la feina i traient tot el que podia d'ell mateix, amb la col·laboració d'altres especialistes de l'hospital i d'altres personal que potser no hi estaven tan directament implicats perquè no eren tan experts en la matèria, però que també se sumaven a la lluita contra la gran incidència que hi ha hagut al nostre hospital. Per tant, hem après que el personal sanitari és molt bo. I més que heroi, que sabem que sap fer molt bé la seva feina i que està molt compromès i molt professional. Dit això, és evident que el sistema sanitari ha patit una sacsejada important. És evident que no estaven ben preparats. Només cal veure el que ha passat. No teníem equips de protecció suficients o diguem-ne que no teníem els que volíem tenir. Les nostres unitats de cures intensives es van quedar petites i tenim els nostres defectes d'una sèrie d'anys de retallada que tard o d'hora havia de passar factura. Només cal mirar com han anat els països que han superat millor això. Són països que o bé han tingut ja l'experiència prèvia, com ha passat a Corea o la mateixa Xina, que les experiències amb els SARS els ha fet organitzar-se i prendre's més en sèrio la possibilitat d'una epidèmia que posés contra les cordes el seu sistema sanitari. Jo recordo al principi quan ens miràvem per la televisió com a la Xina fabricaven aquell hospital en 24 hores i ens ho miràvem com volent dir que sembla mentida, això, aquesta gent, quines coses més rares que fan. Hem tingut una mica de prepotència. Jo crec que no érem prou conscients d'aquesta amenaça i això també ho hem d'aprendre. És una de les lliçons que hem d'aprendre. I llavors ens hem d'organitzar millor. Hi ha sistemes sanitaris, com podria ser l'alemany, en què té una dotació de llits d'UCI molt superior, les plantilles també són superiors, que estan suportant molt millor, tenen la mateixa quantitat d'afectats amb una mortalitat molt més baixa. Per tant, val la pena que es mirem una mica què han fet els altres i poder extreure el bo i millor de cada lloc. Nosaltres també hem fet coses bones, ho hem superat, ho estem superant. No voldria parlar en passat perquè encara és ben present això. Però que el nostre sistema sanitari farà canvis importants, no hi ha cap mena de dubte. De fet, ja els estem començant a fer. Ja us he dit al principi que ens estem organitzant per poder conviure aquesta malaltia infecciosa amb la nostra rutina habitual i poder atendre a la gent que té les altres malalties i que aquesta no ens desplaci i puguem fer l'activitat. Jo crec que ho estem organitzant, ens està organitzant bé i es podrà fer sense massa problema. I, per tant, aquest és un dels aspectes que en trobem de bo, és a dir, aquesta reorganització. Les consultes telefòniques, per exemple, són coses que fèiem, però probablement a partir d'ara molta gent no caldrà que es desplaci a l'hospital o a la seva àrea bàsica a veure el metge, sinó que probablement la consulta telefònica ha vingut per quedar-se i utilitzarem aquests altres mitjans per comunicar amb els nostres malalts. És a dir, que hi haurà molts canvis segur. La mateixa estat de l'epidèmia que tenim ara, si bé al principi el protagonisme, perquè no hi va haver cap més remei, va recaure sobre els hospitals perquè els malalts venien per la porta d'urgències, ara s'està desplaçant una mica el pes de la lluita en aquesta nova fase cap a l'atenció primària. Jo crec que a partir d'ara l'atenció primària té un paper molt més important que el que pot tenir l'hospital i també s'està reorganitzant. I a partir d'ara, i de fet ja ho estan fent aquesta setmana, ells són els que prendran les iniciatives
en referència a la detecció de casos, a les decisions de confinament, etc. Per tant, és evident que el sistema sanitari està patint un canvi molt accelerat, però també és bonic veure com som capaços de fer-ho. I això també ens ha de generar confiança. L'Alba ens fa una pregunta. Justament avui s'han publicat els primers resultats de l'estudi de prevalença i la província de Tarragona diu que és una de les zones amb un valor més baix de casos, però d'altra banda sempre que tindria una taxa de mortalitat de les més elevades, d'aproximadament un 2%. Ella demana veure si hi ha alguna explicació o alguna hipòtesi en aquestes xifres que puguin explicar aquest resultat. No, aviam, efectivament, el nostre territori ha estat un territori privilegiat. Ha estat un territori privilegiat perquè efectivament, és un territori amb una baixa densitat de població. Aviam, quan veiem el que ha passat a les ciutats grans, com pot ser Madrid i Barcelona, és evident que la densitat de població juga un paper important a l'evolució d'un brot epidèmic com aquest. I, per tant, efectivament, nosaltres això no ens ha passat perquè no és la mateixa situació. Probablement també ens va arribar el confinament en una fase una miqueta més endarrerida del brot epidèmic que estava afectant en altres territoris. I probablement això també ha fet que hi ha hagut una situació molt més privilegiada en aquest sentit, tot i que els hospitals nostres s'han omplert, els nostres UCIs han duplicat i han més que duplicat l'atenció als malalts, és a dir, l'atenció que han viscut ha estat molt alta, però efectivament molt més suau que en altres llocs. En referència a la mortalitat, a mi no em consta aquesta dada que diu ella. Hem de vigilar molt amb les dades. Les dades depèn de com les comptis, quin és el denominador normalment. Els morts que hi ha hagut als hospitals, amb els que hi ha hagut a les residències, els que hi ha hagut de pacients clarament positius, és a dir, diagnosticats amb la PCR, confirmats, de pacients amb sospita. La xifra pot ballar. És molt difícil unificar els valors perquè a vegades passa que no tothom compta exactament el mateix. Jo aquesta dada, que sigui un lloc on hi ha hagut més mortalitat, jo discrepo. M'atreviria a assegurar que no ha estat així. No hi ha hagut unes diferències importants de mortalitat d'un territori a un altre. Ara, ja de cara una mica al futur, que és també l'objectiu d'aquestes xerrades, veure quin futur ens depararà el pas d'aquesta malaltia, la Josepa pregunta com es preveu que evolucioni el virus a curt termini i com serà aquest estiu. Podrem anar a la platja, podrem anar a les piscines, podrem viatjar? Bé, jo no tinc una bola de vidre, no ho té ningú. Ja us he explicat abans que els virus, cadascú té la seva pròpia dinàmica i no sabem què és el que passarà. No estem acostumats a aquesta incertesa. Ens agrada tenir una vida segura, còmoda, sense perills, i ens adonem que ara som febles i voldríem saber un munt de coses que no és possible saber. Nosaltres ens basem sempre en l'evidència, i l'evidència és que això encara està aquí, que pot rebrotar, que es contagia per via respiratòria, per contacte de persona a persona. I, per tant, que és molt fàcil que això pugui tornar a aparèixer i que pugui tornar a tensionar el nostre sistema sanitari i que no s'ha tensionat només el sistema sanitari, s'ha tensionat tot el sistema econòmic, tota la forma de vida a la que estàvem acostumats. Per tant, jo el que recomanaria és que no hi ha d'haver pressa. Quina pressa hi ha? La vida és molt llarga. Senzillament ho hem de fer bé. Què passa si no pots sortir avui i anar a trobar-te amb els amics en una cafeteria? Doncs ho faràs demà i si no ho faràs d'aquí 15 dies, ho has de fer d'aquí un mes, ho fas d'aquí un mes. No passa res. Hem de ser igual de gelosos com som amb moltes altres coses. Hi ha qui és molt gelós amb el seu aparell de telefonia i ho busca sempre i el cuida perquè no se li ratlli, no li caigui a terra. Aquí és gelós amb el seu automòbil i el neteja cada dia. Doncs hem de ser molt gelosos amb la salut
i amb la forma de comportar-nos. I, per tant, hem de canviar els nostres hàbits i moltes coses que eren una rutina per nosaltres les haurem de modificar i haurem de canviar moltes rutines. I això hem d'estar disposats a fer-ho. És el que he dit abans, no hem arribat aquí, no hem fet tot això perquè tot continuï igual. Les coses han de canviar, no hi ha cap mena de dubte. Ha de canviar el nostre comportament i probablement ha de canviar moltes altres coses que nosaltres, evidentment, ja no podem decidir i que està en mans de polítics, de legisladors, etc. Perquè hi ha tot un món econòmic al darrere que ha de continuar vivint i que ha de funcionar i entenc que el que està passant, cadascú ho veu una mica a la seva manera. El mateix escenari, cadascú el veu d'una forma diferent. És a dir, el personal sanitari veu la Covid-19 des de la perspectiva del personal sanitari, però el que és un empresari de la indústria turística ho veu d'una altra manera. El que és un autònom també. I aquell que té malalties de base, malalties importants, ho viu també a la seva manera. Per tant, cadascú té les seves il·lusions, té la seva forma de veure el mateix problema i, per tant, és difícil que les solucions siguin del gust de tothom. Per tant, aquí és on els legisladors, els governants, hauran de prendre decisions que els pertoca aprendre amb ells, però que probablement suposaran canvis importants a la nostra manera de vida, de viure. En aquest sentit, Toni, ens centra justament ara una pregunta del Toni, en què diu que amb aquesta pandèmia ha quedat palesa la necessitat de cuidar i blindar el sistema sanitari com a servei públic i pregunta si això ha servit perquè els polítics en un futur no es tornin a plantejar un escenari de retallades sobre el sector com el que s'ha vist en la darrera dècada. Pregunta si ets optimista en aquest sentit. Jo sempre intento ser optimista. Jo crec que jo soc molt optimista. De tot se n'aprèn. Les experiències han de servir i jo ja espero aquest moment que en diem, sobretot amb el debriefing, la reflexió serena del que ens ha passat. És una necessitat. El procés acaba amb la reflexió final i és el diagrama de la millora contínua i fer els canvis perquè les coses siguin diferents. Jo tinc confiança, tenim un bon sistema sanitari en el sentit que ja els agradaria a molts altres països tenir el potencial que tenim. El problema és que sí, que ha patit unes retallades en els últims anys, fruit de diferents governs, de diferents colors, i això és evident. I hem de decidir, com a societat, què volem posar al davant. És a dir, quina és la nostra escala de valors? Què és el que volem protegir, més que qualsevol cosa? A la meva opinió personal, si els governs només poguessin fer una sola cosa, només una, haurien d'invertir en educació i en coneixement. De retruc, tot el més ja cauria, ja aniria. La segona és el sistema sanitari, perquè la gent busca seguretat. No tenim per què patir malalties que les podem resoldre. I, per tant, jo crec, però això ja és la meva opinió, com a metge i com a ciutadà, jo penso d'aquesta manera, però és possible que potser hi hagi altres que prendran més decisions, que no pensin de la mateixa manera. Però jo crec que la nostra societat s'ha de basar a partir d'ara en una societat en què els pilars tenen que ser uns altres. Com pot ser que en ple segle XXI un virus ens hagi posat contra les cordes d'aquesta manera? Potser tot aquest coneixement que tenim al segle XXI no l'hem aplicat correctament. Potser l'havíem d'haver aplicat en una altra direcció. Doncs això ens ha de fer reflexionar. Com pot ser que en segle XXI, amb tot el que sabem, amb tota la nostra tecnologia, ens hagi passat el que ha passat. Doncs potser toca reconstruir la societat i basar-la sobre uns altres pilars. A la meva perspectiva, sobre el pilar del coneixement.
Toni, pel que fa ara sobre la qualitat del sistema sanitari que tenim, en algunes ocasions has comentat que tant a Reus, que és on ets director del Servei de Medicina Interna, com a la resta d'hospitals de Catalunya o fins i tot del món, no ens hem de menystenir, no? Ens podem comparar en nivell sanitari al que tenen a qualsevol altre país, no? Tot i el context de retallades que haguem viscut. Mira, el tractament que ha rebut un malalt de Reus és el mateix que ha rebut un malalt del Pius Hospital de Valls i és el mateix tractament que ha rebut un malalt del Children's Hospital a Memphis o que pot rebre un hospital, que pugui donar un hospital a Nova York. I perquè hem de confiar, tenim un bon sistema sanitari, vivim en un territori, Catalunya, dels més avançats del planeta. Per tant, tenim les condicions per fer les coses molt ben fetes. L'esperança de vida és molt alta al nostre territori. La gent viu bé. Per tant, ho podem fer bé i ho podem fer molt bé. Per això jo soc optimista, perquè tenim tots els instruments necessaris per fer-ho bé. Falta serenor, falta anàlisi i falta aquest anàlisi fred de valorar què és el que ha funcionat, què és el que no ha funcionat i fer els canvis jo m'atreviria a dir els mateixos canvis que els metges han sigut capaços de fer en tan poc temps i que ens han funcionat, també els han de fer altres que han de prendre altres decisions. I, per tant, tenim totes les condicions per ser molt optimistes amb el nostre sistema sanitari. També és veritat que ara, potser, no ho sabem, si haurem d'afrontar una situació de penúria econòmica o no l'haurem d'afrontar. I, per tant, igual les decisions que s'hauran de prendre a partir d'ara no tenen el context que tindrien en una situació econòmica millor. Per tant, hem de ser conscients que no tenim la bola de vidre. Jo crec que tot això és molt nou per tots i hem de ser una mica condescendents amb tothom. Evidentment, segurament hi ha hagut errors i bé, ningú estava preparat per el que ens ha passat. Tothom hi ha posat tota la bona voluntat que ha pogut per resoldre això i jo crec que des de les autoritats sanitàries del nostre país, Catalunya, fins i tot de l'estat espanyol, hem de pensar que tot s'ha fet amb molt bona voluntat i s'ha aconseguit el que s'ha aconseguit. Però a partir d'ara sí, toca redissenyar el futur, toca ser conscient de quines són les nostres mancances per poder-ho fer millor. A banda de la resposta que ha donat el sistema sanitari en aquesta pandèmia, ara també hi ha una part que correspon a la responsabilitat social de les persones a l'hora de protegir-se i protegir els altres davant del virus. Quines són les millors mesures de protecció? Tots sentim que el rentat de mans, la distància social, però ara que ja comença a haver-hi una mínima certa normalitat, quines són les recomanacions més importants que feu als sanitaris de cara a que les persones comencin a sortir al carrer protegides i protegint la resta de gent? Bé, la millor mesura de protecció és la raó. És a dir, és raonar, és conèixer el que ens està passant i entendre per què fem les coses. Les coses les hem de fer per convenciment. D'estar convençuts del que quan ens demanen que ens hem de rentar les mans, hem de sortir amb mascareta, doncs hem de conèixer per què ho fem i hem d'estar convençuts que això és una bona mesura. Jo crec que la magnitud de les mesures que hem adoptat han aconseguit sensibilitzar molt bé a la població. I, per tant, hem de confiar que la gent globalment reaccionarà de la forma apropiada i entendrà el que ha de fer a partir d'ara. La reacció de la població ha estat extraordinària. També m'agradaria deixar-ho ara ben clar. És a dir, una de les coses més emocionants que hi ha hagut ha estat com ha reaccionat els voluntaris que ens ajudaven a cosir mascaretes, com hi ha hagut empreses, fins i tot molt properes a nosaltres, les del sector químic, com ens han fabricat plàstic per la protecció del personal sanitari.
com algunes empreses, fins i tot cerveseres, s'han dedicat a fabricar solucions hidroalcohòliques. És a dir, el nostre principal proveïdor no ha estat el que tocaria que hagués estat, sinó que ha estat la societat que ens envoltava. Això també ha sigut molt interessant, adonar-te que quan cal, la societat s'ha organitzat per treballar en el mateix sentit. Doncs aquest esperit de col·laboració, que és el que nosaltres esperem que es pugui continuar mantenint. És a dir, aquesta conscienciació col·lectiva que ha fet que des del petit botiguer de fruita i de verdures que ens portava la capsa de fruita a l'hospital, fins a aquesta empresa química que ens ha fabricat el plàstic, o una empresa automobilística que ha decidit fabricar aparells de respiració mecànica, doncs aquesta col·laboració que ha tingut la societat es mantingui. I la gent el que ha de ser ara és molt disciplinada. Ha de ser molt disciplinada. I no podem cantar victòria fins que no hagi passat mesos, molts mesos. No es pot fer una anàlisi a curt termini. Això continuarà probablement a un altre nivell. Esperem que no hi hagi un rebrot com el que hem tingut inicialment, però això continua aquí. I quan acabi aquest, probablement és molt fàcil que si no canviem els nostres hàbits, en vingui un altre. Ja l'esperàvem d'alguna manera. Si us recordeu, parlàvem de la grip aviar, de la pandèmia de la grip, tot això ja ho estàvem esperant. Per tant, ja ho veiem possible. Jo quan veig els apunts de les classes que els dono sobre malalties infeccioses als nostres alumnes, tot això ja ho explicava. La història de la humanitat està carregada de brots epidèmics i tots han acabat controlats d'una manera o altra. Els antivirals també són cada vegada millors i hem aconseguit erradicar malalties. Per exemple, el virus de l'hepatitis C pràcticament està erradicat gràcies a un antiviral molt eficaç i que hem pogut utilitzar en els últims anys i que ha canviat el panorama d'aquests malalts amb virus de l'hepatitis C. I així amb altres malalties. Per tant, les coses aniran canviant, arribaran vacunes, arribaran nous tractaments i la nostra capacitat de lluita contra aquesta malaltia i d'altres serà molt més alta. I també tenim tots els instruments tecnològics que estan al nostre abast. Quan hi havia la pesta, el còlera, la verola, no se n'adonaven de l'epidèmia fins que no la tenien a la porta de casa. Nosaltres tenim la sort de poder fer una videoconferència a través de l'ordinador ara, de comunicar-nos, de veure el que passa a l'altra punta del planeta i això, tenim instruments tecnològics per poder fer gràfics, calcular la famosa R, la taxa de reproductibilitat, per saber si és superior a 1 o és inferior a 1 i podem monitoritzar com va un brot epidèmic. Això és una meravella, si vas a mirar. És a dir, és una sort poder tenir tots aquests instruments per preparar-nos pel futur. Per tant, hem de ser molt optimistes i hem de ser conscients que si fem els canvis que toca fer, tant del sistema sanitari com els canvis als nostres governants, com els canvis tecnològics i els més importants de tots, que cadascú de nosaltres es comporti com es té que comportar, la responsabilitat de cadascú de nosaltres a ser tan gelós com som per algunes de les nostres coses i aplicant correctament les instruccions que ens donin, això se superarà sense cap problema. Comentava, Toni, en aquest xat, la Núria, que aquest cribatge que s'ha dut per fer els estudis de prevalença i immunitat i tenint en compte que cada cop estarem més exposats a aquest tipus de malalties, ella pregunta si disposarem del material necessari per fer els PCR a la població i poder identificar així les persones que han estat a prop de la persona infectada. Diu que juguem amb l'avantatge de tenir l'experiència i el temps. El material el tindrem? Les proves les podem tenir? Sí, això també ha canviat molt. Això també ha canviat molt. Ja les tenim. Ens van fallar, ens van faltar al principi. De fet, quan veiem com havia afrontat Corea del Sud aquest brot epidèmic, ens feia enveja. Ells ho van basar en la detecció sistemàtica i massiva de portadors a través de les proves
la prova de PCR, que és la més fiable. I, per tant, la detecció mitjançant aquesta prova ens permet molt de joc. Ens permet, i clar, això ja ho tenim. Ja et dic, aquesta setmana ja en els metges d'atenció primària ja són ells els que fan la prova recullen la mostra i la fem en els nostres hospitals. Per això dic que les proves diagnòstiques estan al nostre abast i les farem servir i entrarem, doncs, en un escenari molt diferent que el que teníem al principi. Aquest estudi de prevalença, penseu que quan el que fem és mirar si tenim anticossos, els anticossos tarden setmanes en fabricar-se. Per tant, un estudi publicat avui és un estudi que s'ha fet fa uns dies que el que avalua és els anticossos que té la gent que tenia quan es va fer l'estudi, que són aquells que van emmalaltir setmanes enrere, perquè han tardat 3-4 setmanes en fer els anticossos. Probablement, si ara féssim l'estudi a dia d'avui, la prevalença d'aquesta malaltia, la seroprevalença, els anticossos que detectaríem a la població seria més alta que la que ha detectat aquest estudi que ha publicat el Ministeri ara. Això anirà canviant i conforme passi el temps hi haurà més població sensibilitzada i amb anticossos segur. Penseu que molta població també la passa de forma molt asimptomàtica o molt poc simptomàtica i bé, això va ser potser un problema inicialment perquè aquests portadors asimptomàtics possiblement ens contagiaven sense que nosaltres en fóssim conscients. I això també ho hem après després. Ara som més conscients que hi pot haver aquest portador asimptomàtic i, per tant, els contactes dels casos positius seran molt més ampli i les enquestes que farem en aquelles persones que han estat en contacte, que són positius, per poder identificar els seus contactes, seran molt més àmplies que les que fèiem abans. I això ja s'està fent, ja s'està dissenyant. I els centres d'atenció primària ja tenen aquestes persones que faran aquestes enquestes, etc. Per tant, ens estem preparant per un nou moment de l'epidèmia que és diferent al que estàvem visquent fins ara. Tenim una pregunta, Toni, del Gabriel. Diu que com a degà de la Facultat de Medicina de la Universitat Rovira i Virgili, quin impacte creu que pot tenir aquesta pandèmia en la formació dels nous professionals sanitaris? Especialment ell destaca en la demarcació. Bé, aviam, han viscut una pràctica excel·lent des del punt de vista de l'estudiant de Medicina, l'estudiant d'Infermeria, totes les titulacions que estan al voltant de la salut han tingut l'oportunitat, tots els alumnes, de viure de primera mà aquesta experiència que segur que a molts d'ells els haurà marcat, sobretot aquells alumnes dels últims cursos que al damunt, alguns d'ells, els hem tingut ajudant-nos com a voluntaris, etc. Per tant, és una experiència més que nosaltres la incorporem en el nostre paper com a docents i tal. De fet, els alumnes que acaben aquest any, nosaltres, a la nostra Facultat de Medicina, fa algunes coses bastant innovadores des de fa una sèrie d'anys i una de les coses que fa són entrevistes amb pacients simulats. La gent coneix com a actors, no ens agrada utilitzar aquesta paraula perquè ser actor és una cosa molt més complicada que fer de malalt simulat, però nosaltres hem incorporat ara una de les proves que farem a finals, o sigui, en aquest mes que ve ara, pels alumnes de 6è, és l'entrevista a un malalt simulat per videoconferència, per començar a preparar els nostres futurs metges a una nova forma d'exercir la nostra professió, on segurament el contacte telefònic amb els malalts o la videoconferència entrarà a les nostres rutines. No hem volgut deixar passar l'oportunitat i a dia d'avui ja s'estan entrenant els nostres pacients estandarditzats amb com faran aquestes videoconferències amb els nostres alumnes a principis de juny.
Tenim una pregunta de la Judit, ja una mica més en clau acadèmica. Ella planteja si després de la situació que hem viscut creu que la universitat a nivell acadèmic ha de fer algun canvi. Bé, no sé a què es refereix la pregunta. A nivell acadèmic, jo sé els canvis que ha de fer la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut. Com qualsevol altra institució docent, de resultes del problema sanitari, doncs haurà de canviar hàbits, efectivament, perquè tindrem alguns problemes importants que potser faran referència a les aules, és a dir, no podrem posar potser la mateixa quantitat d'alumnes en una aula que posàvem fins ara. I haurem de ser... Disculpa, Toni, matisa que es refereix principalment a medicina i infermeria. Quan parlava d'aquests canvis es refereix a aquests dos àmbits. Sí, doncs segurament haurem d'aplicar tota aquesta experiència viscuda per millorar la formació dels nostres alumnes. Les nostres facultats estan en contínua adaptació a les necessitats de la sanitat. Jo sempre dic que els graus, les característiques dels graus no els decideixen els professors, el decideix la societat. La societat decideix quin tipus d'enginyer vol. La societat decideix quin tipus d'arquitecte, la societat decideix, i per tant és la societat que ens demana un format de metge, d'un format de professional d'infermeria diferent que el que teníem fa un temps, perquè les realitats són canviants, les malalties canvien i, per tant, els nostres plans d'estudi han de tenir la capacitat de ser flexibles i de poder-los modificar amb prou agilitat per poder-nos adaptar a les novetats que ens apareixen cada dia. Per tant, aquesta és una realitat. Un altre dels aspectes que també és important abordar i que també hem après amb aquesta crisi és el tema de la gent gran. No voldria deixar passar l'ocasió per... Jo crec que també ens hem de replantejar si l'atenció a la gent gran és l'atenció que ens agradaria que sigui. És a dir, ho dic perquè el tema de les residències, l'organització aquesta de la nostra societat, que potser no pot atendre com ens agradaria a la gent gran. Jo crec que hem de reflexionar sobre això, si aquest format de residències és el que ens interessa, si allí també hi ha recorregut de millora. I ho he dit ara parlant del món acadèmic perquè quan parlem que hem de formar els nostres alumnes per la societat que tenim, doncs també els formem per l'atenció a la cronicitat, l'atenció a la dependència i aquests aspectes. Per tant, tot això ho haurem d'aplicar en els nostres programes d'estudi per formar els nostres alumnes de la millor manera possible. No podem deixar passar aquesta oportunitat per millorar també la formació dels nostres professionals sanitaris. Ja per acabar, Toni, comentaves que ets optimista de cara al futur. Hem tingut ara un moment molt crític, hem viscut aquesta crisi que ha arribat de cop. No tenim vacuna, mentre no tenim vacuna tenim tractament. Com veus la propera tardor, el proper hivern? Esteu preparats? Heu comentat que estàveu canviant protocols als hospitals també per poder tractar millor, que estàveu reorganitzant-vos. Podem estar tranquils si tornem a tenir un rebrot? La resposta és sí. Sí, en el sentit que si el que nosaltres estem fent la feina, és a dir, nosaltres ens estem reorganitzant, estem intentant que aquesta malaltia no bloquegi el sistema. Hem de poder continuar atenent, hem de poder operar la gent que té càncer, de poder atendre el malalt diabètic, de poder atendre el malalt que pateix del cor, posar-li en marcapassos, aquella persona que té un ictus, de poder fer rehabilitació, de poder tornar a fer tot el que fèiem fins ara i, a més,
Hem de poder atendre una malaltia infecciosa que pot ser aquesta o pot ser una altra amb garanties que el sistema no es bloquejarà. És el que he dit abans. Jo sí que tinc confiança que som capaços de poder-ho fer, però això, que jo sigui optimista, no vol dir que ens haguem de relaxar. Aquí el paper més important el té el ciutadà. És una malaltia contagiosa. És una malaltia contagiosa que està al carrer. I, per tant, si no volem tornar a viure el que hem viscut, la responsabilitat està en cadascú de nosaltres. I la nostra tasca, des de la universitat, des d'allà on sigui, des dels hospitals, des dels centres d'atenció primària, des de qualsevol lloc on hi ha responsabilitats socials, és divulgar i conscienciar des de la premsa a la població, perquè no podem cantar victòria i hem de ser ara molt més escrupulosos que abans, perquè la mesura que hem aplicat és una mesura que hem aplicat ara i que no la podrem tornar a aplicar. Seria catastròfic pel món econòmic. I, per tant, és molt important, és més important ara que abans, el rigor i la disciplina en cadascú de nosaltres, dels nostres veïns, dels nostres familiars, dels nostres amics. És molt important. La disciplina i seguir estrictament el que ens marquin les autoritats sanitàries. Tenim, Toni, una última pregunta en aquest xat que hem obert avui per poder conversar amb tu. L'Albert planteja si caldrà relacionar de forma més clara aspectes com la nutrició, l'entorn i els nous costums saludables i si temes com el tabaquisme, l'obesitat o el sedentarisme seran plantejats com a indispensables a l'hora d'abordar-los sanitàriament. Sí, és evident. De fet, ja hem dit que aquells pacients que tenien alguna malaltia de base ho han passat més malament. Aquells pacients que no tenen cura de la seva salut passen pitjor. Abans parlàvem del sistema immunitari. El sistema immunitari, per funcionar correctament, necessita un cos, una persona sana, saludable, que s'alimenti bé, que aporti els seus nutrients de forma apropiada, que faci exercici físic i que també tingui cura de l'entorn, del medi ambient. Per tant, ens hem de cuidar la nostra salut, hem de cuidar també des de la nostra salut física i la nostra salut mental, també. Per tant, hem d'aprendre a relativitzar a vegades la importància d'algunes coses i posar més incidència a aquelles coses que realment són importants i d'alguna manera reeducar la nostra conducta i evidentment que els hàbits saludables sempre és una garantia de millor pronòstic. Per tant, això no hi ha cap mena de dubte que s'ha de dur a terme. Doncs molt bé, Toni. T'agraïm aquesta hora que ens has dedicat a parlar de la malaltia, de què en sabem fins ara i de quin és el futur que ens espera després d'aquesta crisi que hem passat, que estem passant. I també moltes gràcies a totes les persones que s'hi han connectat avui, han estat moltes. Tenim constància que s'han connectat gent de tot el territori, ja que a través de les seus del campus extens de la universitat se n'ha fet molta difusió i hi ha gent de tot arreu realment. I esperem que us hagi semblat interessant aquesta intervenció del Toni Castro i, Toni, moltes gràcies per atendre's i per aclarir-nos tots aquests dubtes. Moltes gràcies a vosaltres i bé, ja ho sabeu, aquí em teniu, el que faci falta. Gràcies. Una abraçada.